Ha tornat a passar. Un altre terreny situat al camí de Cala Macarella ha estat a punt de convertir-se en un aparcament improvisat i sense el permís dels propietaris. Mig centenar de cotxes varen arribar a aparcar aquest cap de setmana a un tancat d'una finca davant la impossibilitat d'accedir a la platja. I ja són dos els pagesos que han de prendre mesures perquè els turistes no es colin a les seves tanques i les converteixin en pàrquings improvisats. Aquesta vegada ha estat aquest terreny de la finca de Torralbat. Un, dos i fins a tres cartells de prohibit el pas és el que han posat aquesta tanca de Ciutadella per evitar que els turistes l'emprin d'aparcament. Aquesta és la segona finca a l'accés de les platges Verges de Ciutadella que ha de clausurar les seves portes per evitar que els turistes entrin sense permís. I fa uns dies el pagès d'aquesta altra finca, el camí de Galanturqueta, també va tancar l'accés a la seva propietat. Però ahir la Guàrdia Civil va començar a multar els que deixen els seus cotxes fora dels aparcaments reglats. A lo millor ahir ho van aprendre perquè ahir van posar bastantes multes, tràfic. Va anar perfecte perquè la gent ara ja pareix que ha après. L'empresa que gestiona dona un avís, si en veu, a la policia local i la policia local és qui valora el que s'hagi de fer. Avui no n'hi havia ni un aparcat malament. La resta de finques també han posat mesures dissuasives.